Eleccions municipals 2023. Entrevista als candidats a les eleccions municipals a l'Ajuntament de Badalona. David Torrents, de Junts per Catalunya. El candidat de Junts per Catalunya a l'alcaldia, David Torrents, es presenta a les eleccions sota el lema «M'hi deixo la pell». El partit, que té actualment un únic regidor a l'Ajuntament de Badalona, aspira a millorar resultats, traient rèdit dels 18 mesos com a responsable de l'àmbit de protecció social a les persones, entre d'altres. David Torrents, què tal? Molt bon dia. Bon dia, bon dia. Ha estat el responsable, ara ho dèiem, de l'àrea de serveis socials, que és una de les més complicades a gestionar. A més, en aquest mandat marcat també per la pandèmia, i també per casos com, per exemple, el dels veïns del carrer Granada o d'altres emergències habitacionals. Una àrea complicada, com dèiem, però que alhora i inevitablement li ha donat visibilitat. Bé, és l'àrea més complicada d'aquesta ciutat, perquè ho porto repetint des de fa molt de temps. A Badalona, 4 dels 10 barris més pobres de Catalunya estan en aquesta ciutat. Per tant, tenim uns índexs de vulnerabilitat i d'exclusió social molt grans. Tenim una emergència habitacional on molta gent està perdent l'habitatge i on no tenim habitatge social i hem de fer més per aconseguir-ho. I tenim les problemàtiques associades a la pandèmia amb els joves que cada cop estan patint més malalties mentals i hem de fer molt més per ells. I jo crec que l'alcalde d'aquesta ciutat en un futur, i aspiro a ser-ho jo, portaré i portaríem serveis socials perquè crec que és la regidoria que té més responsabilitat amb els badalonins i badalonines. De fet, si fem un balanç de la feina feta dintre d'aquesta àrea, ahir hi havia reunió de mesa d'habitatge i s'havia avançat també amb l'adquisició d'alguns immobles, però també és veritat que encara queda pendent l'alberg, el personal de serveis socials està en constants aturades, ho hem vist també aquestes últimes setmanes, per tant, és una feina feta, però també amb un gran repte per davant. Totalment, és una feina feta i des d'aquí la meva admiració cap a les treballadores i treballadors socials, als educadors i educadores socials, a tot el personal dels serveis socials per la feina que fan, perquè donen la cara cada dia a les esbars, donen la cara cada dia amb la gent sense sostre, perquè tenim una unitat que es dedica única exclusivament per a la gent que viu al carrer, són dels pocs municipis, per no dir gairebé l'únic que està fent aquest tipus de feina, però que tenim uns reptes de futur enormes. Jo m'he compromès amb ells i amb la ciutadania que si continuo estant al govern i o sóc l'alcalde d'aquesta ciutat, que els serveis socials tindran un regidor que es trencarà la cara per ells i ho saben perfectament i saben per què els estic dient i que estabilitzaré plantilla com farem. A partir del juliol hi haurà 21 treballadors més a serveis socials amb un interinatge de 3 anys i amb un compromís de funcionaritzar les places i hem d'anar més perquè aquests 3 anys que venen augmentaran entre 25 i 30 persones anualment als serveis socials i els hem de dotar d'eines, tu parlaves de l'alberg d'emergència habitacional, també hem de tenir el menjador social que també per culpa d'aquesta administració fallida que no funciona, no ha sortit la licitació i hi ha moltes més eines que hem de poder desplegar i jo crec que en 4 anys la gent percebrà que els serveis socials d'aquesta ciutat seran els millors de Catalunya. En cas de tornar a ser regidor, li agradaria repetir la regidoria de serveis socials? Jo, quan em comprometo amb una cosa, ho faig, ho he dit públicament, i els treballadors ho saben, les entitats ho saben, i aquest regidor, si continua governant i o és l'alcalde, portarà serveis socials sí o sí. Dèiem a l'inici que Junts aspira a millorar els seus resultats dels anteriors comicis. A quin votant vol ara atraure? Jo vull atraure el votant que vulgui votar David Torrents i a Junts per Catalunya. Jo no me n'amago, sóc un defensor ferm de la llibertat d'aquest país, sóc independentista, defenso el mandat de l'1 d'octubre i el defenso precisament per ciutats com aquesta, per ciutats que estan abandonades per part de l'administració de la Generalitat de Catalunya. L'altre dia interpel·lava el president de la Generalitat perquè en lloc de venir a fer proclames, el que hauria de venir aquí és amb tots els compromisos que ens deu la Generalitat de Catalunya, des d'escoles, des de CAPs, des de C31, des d'inversions, però també ho he interpel·lat al Partit Socialista de Catalunya, que trobo faltar el lideratge que té el PSC al Baix Llobregat, d'arrencar compromisos amb el govern de Pedro Sánchez, i Badalona és una ciutat oblidada. Jo apel·lo a aquest votant que vulgui viure en una ciutat millor, sigui o no sigui independentista, jo conec molta gent que no ho és i que m'acabarà votant, i jo no faig el populisme i els vídeos del xenòfob García Albiol, i podria fer-los perfectament, i jo crec que amb la feina feta molta gent acabarà decidint votant Junts per Catalunya.
Té intenció d'esgarrapar vots d'Esquerra Republicana? Ho dic perquè en els últims mesos no ha estalviat crítiques tampoc cap al candidat republicà i fins i tot ha dit que no li donarà el seu vot per fer-lo alcalde. Jo no esgarraparé vots a ningú, és a dir, la gent és lliure i votarà qui cregui convenient, però jo sóc conscient del que estic fent i, evidentment, nosaltres compartim molt l'electorat amb Esquerra Republicana de Catalunya. Junts per Catalunya va abandonar el govern de la Generalitat amb una votació, amb un referèndum a la militància. Vam decidir sortir del govern precisament perquè no compleixen els compromisos. I un dels motius de sortir del govern de la Generalitat era aquest, i que no avançàvem nacionalment. Vull dir, les dues grans fites que vam fer per investir Pere Aragonès. A Badalona ens passa tres quarts del mateix. Jo he vist que el candidat d'Esquerra Republicana fa més d'un any que no ve a la plaça de la Vila els dilluns, i em diran, bueno, és que són quatre, però són aquella gent que es trenca la cara cada dia per la independència d'aquest país i que no han deixat de sortir mai a la plaça de la Vila els últims cinc anys. I Àlex Montornès i els membres d'Esquerra Republicana han abandonat la lluita per la independència al carrer, però també han abandonat la lluita pels drets socials bàsics d'aquesta ciutat. No l'he vist aturant cap desnonament. No el vaig veure, per exemple, el gran desnonament que va haver-hi al carrer Progrés amb més de 100 persones i que finalment aquest regidor i aquest govern vam poder solventar. No l'he vist. No l'he vist. I després l'he vist molt fent campanya aquests 18 mesos i l'he vist molt poc operatiu dins del govern i de l'Ajuntament de Badalona. I jo quan parlo miro de no amagar-me i al final és l'opinió d'un tinent d'alcalde, d'un regidor de govern respecte a un altre tinent d'alcalde i regidor de govern, però que veig que no ha acabat de funcionar. I ell, el seu lema, que diu que farem funcionar Badalona, doncs han tingut 18 mesos, porten la regidoria de recursos humans. És curiós que ara en campanya electoral, després del que vaig dir la setmana passada i del que va passar, doncs s'ha solucionat gairebé tots els problemes que teníem amb el personal. S'ha contractat la cap de serveis, s'ha desbloquejat el tema dels interinatges d'aquestes 21 persones, s'ha contractat o es contractarà una mediadora d'ucraïnès que fa 6 mesos que hauria d'estar contractada, repeteixo, 6 mesos que no tenim una traductora mediadora d'ucraïnès, que bé, hi havia una subvenció de la Generalitat, és a dir, que no em poden dir que no tenen diners a recursos humans, i això s'ha desbloquejat aquesta setmana. És molt curiós. Ara, amb aquestes relacions amb Esquerra Republicana, què passarà si després d'aquests comicis del 28 han de continuar compartint govern? Que entenc que serà una de les apostes que hi hagi sobre la taula. Doncs jo ho he dit per activa i per passiva. García Albiol, si depèn de mi, no serà alcalde. Vull dir, aquí tenies asseguda una persona de membre del Partit Popular que s'ha fet fotografies amb Javier Barraicoa i s'ha fet fotografies amb José Manuel Opazo, dos membres de l'extrema dreta catalana, feixistes, que havien militat al moviment social republicà, que és un moviment neonazi. Vull dir, aquesta senyora que apela a García Albiol, que diu que vol el votant transversal, aquests senyors són uns fatxes, i aquesta senyora ho és. És una feixista. I ho dic perquè es fa fotos amb feixistes. O sigui, a mi no em trobareu mai fent-me una foto amb gent que aixeca la mà per demanar un taxi. I aquesta senyora ho ha fet. I aquesta senyora és membre del Partit Popular. Per tant, aquest regidor, evidentment, que a García Albiol no el faria ni president de l'Escala de Veïns. Dit això, el compromís de Junts per Catalunya i de David Torrents és de fer el millor govern durant 4 anys. No, a mi no em val fer fora només García Albiol per ideologia, que sí, però és que el que hem de fer és fer un bon govern apel·lant a la gent, dient-li a la gent que durant 4 anys ens hi deixarem la pell per millorar aquesta ciutat. I el que porto amb aquesta equació és que per mi, des del meu humil punt de vista, Esquerra Republicana està incapacitada, perquè ho ha demostrat durant 18 mesos, a liderar aquest nou projecte. Al final, les majories per investir alcaldes i o alcaldesses, tu te les has de currar. Jo, amb els missatges que he vist de membres de l'executiva i de la llista d'Esquerra Republicana, menystenint aquest regidor i dient-li de tot, jo com vols que m'assegui a la taula amb ells? Jo no he ofès a ningú, jo he dit el que penso. Els hi pot agradar més o els hi pot agradar menys, però jo no els he ofès, ni els hi ha faltat el respecte. Hi ha gent d'aquesta llista, només fa falta anar al Twitter, a l'Instagram o altres xarxes socials, on han faltat el respecte a aquest regidor. I ja volen que m'assegui a la taula a parlar amb ells? Potser hauran de corregir algunes coses. Que no els agrada el que dic? Perfecte. Però el que no poden fer és faltar el respecte a la gent, perquè jo no els he insultat, cosa que ells sí que estan fent.
El lema de campanya de Xavier García Albiol és badalonisme i l'objectiu és captar el vot de barris on tradicionalment no se l'ha votat, com per exemple els barris del districte primer, que a la vegada són els barris on sí que concentra votants Junts per Catalunya. Temen que sorgeixi efecte el discurs d'Albiol? Oh, jo crec que no. Això és una campanya de màrqueting que fa aquest senyor, i jo crec que la gent que va defensar les urnes a l'1 d'octubre i recorda perfectament a la Porellos de García Albiol les fotografies amb els policies nacionals i la Guàrdia Civil que ens va venir a hostiar aquell 1 d'octubre, i amb totes les declaracions que ha fet aquest senyor, jo crec que està inhabilitat perquè un votant independentista pugui acabar-lo votant. No dic que hi hagi algú que ho acabi fent, però majoritàriament això no succeirà mai de la vida. La gent el que em demana pel carrer és que sobretot García Albiol no governi, i també em demana que fem un bon govern. És a dir, que aquesta crisi de l'administració de Badalona la puguem desencallar, però em reclamen aquestes dues coses, Albiol no, però un bon govern. I que la nova formació Badalona Suma, que és hereva del PDeCAT, els hi pugui robar algun vot? No, jo no ho contemplo. Hem sortit al carrer, com hem fet també amb la resta d'entrevistes, per preguntar als veïns quin creuen que hauria de ser el repte de la ciutat de cara als pròxims 4 anys, i ens han dit això. Últimament veig molta delinqüència, també problemes, per exemple el màgic, tot això, molta més seguretat, que poguessis anar pel carrer i sentir-te més segur. De vegades surts, depèn de quines hores de la nit, i dius, a veure què em passa, i doncs això sí, controlar una miqueta més i més seguretat. El repte seria el que entri, fer per dir alguna cosa. Si Badalona té 33 barris, alguna cosa per tot els barris. No una cosa per aquí, altra cosa per allà, y malgastar los dineros, que es lo que fan. También un poquito más de limpieza en las calles de Badalona, que están bastante sucias en principio, y sobre todo arreglar las carreteras, que están bastante dejadas por la mano de Dios. Arreglar las calles, arreglar un poco los parques, hacerlo bien. Lo que estaban haciendo, en vez de pararlo otra vez, volver a hacerlo, pero bien, terminarlo. Ya no para mí, que soy joven, sino para los pequeños, las personas mayores, que por aquí mismo se caen y se matan. Entrevista als candidats a les eleccions municipals a l'Ajuntament de Badalona. David Torrents, de Junts per Catalunya. Manteniment de carrers, neteja, seguretat... Com revertir la situació? Bueno, és un clàssic. La seguretat, estem 70 agents de la Guàrdia Urbana per sota del que tocaria, amb 12 anys, amb governs de García Albiol durant 6 anys, Dolors Sabater 3 anys, Partit Socialista 3 anys. Hem perdut 70 agents de la Guàrdia Urbana, per tant hem de recuperar aquests agents, un compromís de 25 agents com a mínim per promoció cada any, és a dir, durant 4 anys 25 són 100, per tenir en compte que hi ha gent que jubila, que hi hem d'acabar el mandat amb 300 agents, que és el que teníem l'any 2011. Un nou contracte de neteja que el tenim caducat i prorrogat durant dues vegades, García Albiol 2015, García Albiol 2021, va prorrogar sine die un contracte de neteja de l'any 2010, un contracte de neteja que es contempla 24 milions d'euros i n'haurien de ser 30 com a mínim, per tant tenim molta feina a fer. I el tema del manteniment de la via pública, que és una cosa molt reiterativa per part de molta gent, això ho hem de desbloquejar i ho porto reiterant durant molt de temps, tirant a terra el viver i començar a fer foc nou. Diners tenim, 200 milions d'euros al calaix, el que no tenim és les eines per poder fer treballar aquests diners. I jo crec que en aquest mandat la gent veurà una percepció de canvi del 23 al 27 enorme, perquè tenim una oportunitat per fer un bon govern i per fer que Badalona comenci a estar al mapa altra vegada. Vol crear també una regidoria de platges? Sí, perquè jo crec que és la platja és el valor, l'actiu més gran que té aquesta ciutat, on hi passa absolutament tothom, però sobretot és un actiu que cada cop estem perdent més, que no tenim competències com a tal, perquè les té l'àrea metropolitana i les té l'Estat. Nosaltres hem de revertir la pèrdua de sorra que tenim, hem de plantejar aquest nou col·lector, hem de garantir durant aquests 6 mesos, perquè ara fins ara les campanyes de platja duraven 3 mesos, ara gairebé hi han durant 6, i hem de poder ser presents l'administració durant aquests 6 mesos en la façana litoral. La gent del front marítim es queixa molt de la intensitat i de l'ús intensiu que hi ha per part de l'espai públic. La gent de l'estació es queixa també de la inseguretat, i hem fet reunions amb comerciants i amb veïns de la zona, i allà jo proposo posar un mòdul de la Guàrdia Urbana a la platja de l'estació per poder garantir seguretat durant els mesos que tenim aquesta campanya. Però hem de tenir un lideratge per anar
a buscar el que ens toca. És a dir, hi ha una Direcció General de Costes a Madrid d'un senyor o una senyora que no deu haver trepitjat una platja en la seva punyetera vida i que decideix per nosaltres què fer i què no fer a la platja de Badalona. Crec que l'objectiu principal ha de ser aquest revertiment i, parlant del canvi climàtic i de la situació de crisi climàtica que tenim, és una de les coses que cuidarem amb molta intensitat aquest mandat. Molt breument, ens té molt acostumats perquè és molt aficionat a les xarxes socials, als seus vídeos. Quin és el vídeo que li agradaria penjar la nit del 28M? Doncs la nit del 28M penjaré un vídeo que dirà que hem aturat el feixisme a les urnes, enviem a García Albiol a la paperera de la història i que Junts per Catalunya tindrà unes responsabilitats enormes en aquest proper mandat i que no penso fallar a ningú dels meus votants i a ningú dels ciutadans de Badalona, m'hagi o no m'hagi votat, perquè n'estic convençut que aquests 4 anys aniran molt bé. I avui li demanàvem una cançó per acabar aquesta entrevista i ens proposava aquesta que sona d'Antònia Font. Dolça besada, de gust que s'allava. Punt i principi de viure sense tu. Una cançó que escolta en campanya, que escolta quan està més relaxat. Bé, miro de buscar sempre moments fins... Abans de la campanya el que feia era mirar sèries de Netflix al migdia quan anava a dinar al voltant del Viver i tenia mitja hora per perdre'm i endinsar-me amb sèries. Ara ja no tinc ni aquesta mitja hora per poder-ho fer i em poso els auriculars i escolto música, que sempre va molt bé per retrobar-te amb tu mateix. Doncs amb aquest tema d'Antònia Font nosaltres acomiadem el candidat de Junts per Catalunya a les municipals del 28 de maig, David Torrents, que vagi molt bé. Gràcies, bon dia. Moltes teories eren gustos que nedaven entre botes i racons. Jo no sabia que després me'n mataria la teva mirada que plora i diu que no. I arriba un dia de sa vida és un teatre que se diu felicitat. Primavera i trinarancos en qui més has estimat. De rellar-se amb meva vida i sense tu ja no me val. I s'hora baixa la deixam passar i me mires tan a prop que me fa mal. Que surt tot sol i encara plou, que t'estim massa i massa pot. Que no sé com ho hem d'arreglar, que som amics, que som amants. Dolça besada, de gust que s'acaba. Punt i principi de viure sense tu. Jo no sabia que també m'adonaries manuals de geografia, sent dilluns sols un dibuix. Jo ja sabia que l'ans que se trobaven, de que veïs que s'embullaven, de mans i de perfums. Jo no sabia que en sa nit me tastaries, eren gustos que nedaven entre botes i racons. Jo no sabia que després me mataria sa teva mirada que plora i diu que no. I arriba un dia que sa vida és un teatre que se diu felicitat. Primavera i trinaran curs en qui més has estimat. De rellar-se amb meva vida i sense tu ja no me val. I s'hora baixa la deixam passar i me mires tan a prop que me fa mal. Que surt tot sol i encara plou, que t'estim massa i massa poc. Que no sé com ho hem d'arreglar, que som amics, que som amants. I arriba un dia que sa vida és un teatre que se diu felicitat. Primavera i trinarancos en qui més has estimat. De rellar-se amb meva vida i sense tu ja no me val. I s'hora baixa la deixam passar i me'n mires tan a prop que me fa mal. Que surt tot sol i encara plou, que t'estic massa i massa pot. Que no sé com ho hem d'arreglar, que som amics, que som amants. Dolça besada, de gust que s'acaba. Punt i principi de viure sense tu.